diré ras i curt. Si paga bé, se'ns en refot on sigui la feina. Queda clar? Doncs no perdem més el temps i anem per feina. A veure si ens entenem. Ja sé que el seu nom real no deu ser Barney Ross. I tampoc cal que vostè sàpiga el meu. L'únic que ha de saber és que la feina és de debò i els diners també. Però com que som en aquell lloc tan bonic, em pot dir, senyor Església. Molt bé, Església. Què puc fer per vostè? D'aquí a un minut. Encara falta un convidat. Qui? El coneix? Sí, havíem estat junts al mateix equip. Què hi fa aquí el meu vell pitjor amic? Eren els dos primers noms de la llista. Cap problema? Sí, que no el vaig matar quan vaig poder. El gran Barney Ross. El gros Trench Mouse. Què hi fas aquí? Resar per una feina? Potser sí. Que has estat malalt. Has perdut pes. Vols dir? Doncs el pes que he perdut jo l'has trobat tu. Suposo que ara no es menjaran la polla, oi? I ara anem per feina. A veure qui vol treballar. En saben res de l'illa de Vilena? No. Sí. És una illa petita del golf. Exacte. Has de llegir més. Gràcies. En aquesta illa hi ha recursos que interessen molt a la meva gent. Però un general que es diu Garza ha enderrocat el govern legal. Correcte. La meva gent té problemes amb aquest fanàtic Garza. I vol que el fem fora. Vull que el matin. Només cal un petit exèrcit. S'ha de ser idiota per acceptar-ho. Quan paga? El que deia. Jo no puc, de fet. Doni-li la feina al meu amic. Li encanta jugar a la selva. Oi? Oi? D'acord. Ei, quedem per sopar? Sí, quan? D'aquí a 1000 anys. Massa aviat. Què collons li passa? Vol arribar president. Vull reconèixer l'illa primer. Tinc un contacte per vostè, a l'illa. Molt bé. Tinc la sensació que tothom ha passat de la feina. Per tant, vull 5 milions. 5 milions? La meitat per endavant i l'altra meitat en un compte a l'estranger. Cap problema? No. El problema serà per la gent que em vulgui fotre. Si agafa els diners i no compleix, o es vol treure de la màniga alguna mena de mala passada estranya, jo i la meva gent els buscarem a vostè i la seva gent i els trossejarem per fer pinso de gos. Cap problema? Parlem-ne.